per tal de defensar-nos davant la repressió desfermada a la ciutat i a tota Catalunya, després de l'1 d'octubre, el 3 d'octubre i el 8 de novembre. En aquests moments, més de 20 tarragonines i tarragonins es troben encausats per defensar les urnes, el dret de vaga i la llibertat d'expressió. L'origen d'aquesta macrocausa a la ciutat cal situar-lo en el referèndum d'autodeterminació que va tenir lloc l'1 d'octubre. En aquell moment, la ciutadania va sortir massivament a votar i a defensar els col·legis electorals, marcant una fita històrica de mobilització massiva i d'autoorganització popular. Aquell dia, la repressió policial de l'Estat va ser molt dura. Totes recordem les imatges de les càrregues policials patides a la plaça Imperial Tàrraco, l'assalt a l'Institut Tarragona, per exemple, les destrosses de col·legis electorals i la intimidació constant durant tot el dia en els diferents centres de votació. En un segon episodi, el 3 d'octubre, en el marc de la vaga general, milers de persones es varen organitzar per sortir al carrer i plantar cara a la repressió i en defensa dels drets més bàsics d'una suposada democràcia. Aquell 3 d'octubre vàrem omplir els carrers de llum, dignitat i determinació. Molt possiblement, la vaga general del 8 de novembre també comportarà repressió, ja que l'Estat ha pres aquest camí com a única forma d'aturar el moviment popular a Catalunya. Això cal sumar-hi els casos relacionats amb la llibertat d'expressió i d'informació, ja que companys i companyes de la nostra ciutat estan sent investigats per facilitar l'accés a la informació del referèndum o per expressar opinions polítiques a les xarxes. La repressió s'ha convertit en la forma única que té l'Estat per aturar els moviments populars a favor de les llibertats nacionals i socials. Els moviments que defensen la lliure determinació del poble, la vaga general com a element de lluita i les llibertats de pensament i d'expressió. Ja no és només que no ens vulguin organitzats al carrer, és que ja ni tan sols podem garantir un dret tan mínim com el d'expressar la nostra opinió o ajudar a que tothom estigui informat. És per això que hem decidit fer el pas i organitzar-nos per defensar-nos plegades, totes alhora, sense por i amb el convenciment que juntes ho podem fer. Fem una crida des de Tarragona a sumar a nivell local totes les persones atacades per l'Estat, totes les que veiem negats els nostres drets bàsics i perseguides les nostres llibertats per tal d'aturar l'aparell repressor de l'Estat. És per això que en breu farem públic un manifest amb adhesions d'entitats i persones de tot tipus de la ciutat i de la resta del món per tal d'aturar el règim autoritari que s'està construint en aquests moments i en defensa de les llibertats bàsiques. La campanya té com a objectiu de sumar organitzacions socials, entitats diverses, culturals, de cultura popular i de qualsevol mena, partits i sindicats per moure el teixit social de la ciutat davant de la repressió de l'Estat. Aquesta campanya s'aplega sota els lemes Tarragona no té por i continuem defensant les nostres llibertats. I vol ser un paraigües davall del qual ens puguem aplegar les persones i entitats que defensem els drets bàsics, les llibertats individuals i col·lectives, el dret de vot, el dret de vaga i les llibertats d'expressió i opinió. Per tal de fer un recompte complet dels casos de repressió que s'han donat a la ciutat i es vagin donant, obrirem ben aviat un espai per recollir imatges sobre aquests casos repressius per tal que no es pugui obviar la realitat ni manipular-la, tal com estan fent en aquests moments diversos mitjans de comunicació. Us demanem que participeu en les mobilitzacions antirepressives de la nostra ciutat. Si sou investigats, acusats o encausats per algun cas lligat amb aquests fets, poseu-vos en contacte amb nosaltres. Pel que fa al tema de les declaracions relacionades amb el cas del 3 d'octubre, respondran demà a les 9 del matí a la porta dels jutjats de Tarragona. L'estratègia de la defensa s'explicarà demà allà, que és on es produirà. Gràcies per la vostra assistència i bona tarda. Thank you.
que quan se posin les càmeres le volen fer foto des d'una mica més darrere. Jo fort, que la gent no s'entén. No. Aguantem un moment, que ens farem una foto. Vale, ah, sí, vale. Gràcies. S'adhereix la gent, quin és el mecanisme que pots fer, perquè heu parlat d'associacions. S'enviarà un manifest i es publicarà aquest manifest i llavors igualment es publicarà. Vale, no ho dic perquè nosaltres publiquem una notícia i dieu com s'adhereix la gent, és un reclam, si expliqueu com. De moment, no ho teniu, vale, ja està. A llarg plaç, aquesta plataforma, quin objectiu té, a part de la difusió? Estaríem parlant d'una plataforma més pública, no sé si de carrer, o seria només la plana web, revista, com... No, per imaginar-m'ho, una miqueta. No, revista no, és simplement poder recollir i emparar a totes aquelles persones que hagin pogut tenir alguna cosa durant aquests temps, del 1 d'octubre o del 3 d'octubre, i poder-li donar suport i que se sentin acompanyades, no? I que entre totes puguem fer força. Per què ara? I no fa un mes o... Que és un moment especial en concret? O... Bueno, perquè van arribar totes les causes. Ara. No us havien arribat. No, vull dir, ara. Que no. No sé si teníeu un motiu concret ara, no? Per què? Molt bé. Sí. I encara falten les del 8 de novembre. O sigui, han arribat les del 3, les del 1, va arribar, bueno, tenia una amiga de la rèplica de la web, que és de Nan, que va ser una de les primeres que van anar a declarar.